i a la postguerra doncs, la pintura no donava per viure holgadament. No? Per tant, el pinzell era com per un cirurgià els bisturis, no? Molt ben cuidats. Els fills del pintor Josep Amat el descriuen com un home endreçat, polit i estalviador. Amat va viure al Putxet durant bona part de la seva vida. La tranquil·litat i la pau d'aquest barri li permetien sortir en qualsevol moment, plantar el cavallet i posar-se a pintar. Des del 1991, la casa on va viure s'ha convertit en la Fundació Josep Amat. Les principals habitacions s'han mantingut tal qual estaven per mostrar com va viure i entendre millor els seus quadres. Tenim una petita mostra per poder ensenyar, que és prou representativa de totes les èpoques del pintor, des de l'època de la infantesa, que precisament en aquesta època no venia quadres, doncs l'època de la joventut, l'època que festejava la meva mare quan es va casar, la postguerra i després l'etapa final de la seva vida. Tots aquests quadres que hi ha aquí, molts d'aquests, no és que siguin els més importants, no. Són els que donen més caliu a la fundació, a la casa, com ell vivia, esclar, indiquen més coses. El seu mestre va ser el pintor català Joaquim Mir, però també va ser influenciat per altres pintors catalans i francesos. Els seus eren uns quadres plens de llum i color que sempre pintava l'aire lliure i el natural. Va destacar per pintar barris que no eren gaire populars entre els altres pintors. Els dignificava que el Raval i els llocs foscos de Barcelona, que tothom els considerava com marginals, ell considerava que no, que allà s'hi podia viure i a més amb alegria. La Fundació Josep Amat serveix per preservar el llegat del pintor i a través de l'entusiasme dels seus fills donar a conèixer aquesta figura tan destacada de l'art català.